El pròxim 16 de març, Mo acollirà la 9a edició de la Cursa de la Dona, una iniciativa solidària organitzada per l'Ajuntament en el marc del Dia de la Dona. La cursa començarà a les 10 hores des de l'estació marítima Moll de Ponent. Oferirà dos recorreguts, 2,3 i 6,9 quilòmetres. Els beneficis d'aquesta cursa es destinaran a les associacions Espanop i Alba. Per finalitzar la jornada, a les 11:30 hores, es durà a terme una mostra de ball en línia. Les persones interessades en participar poden inscriure's a la web oficial de Elite Chip o el mateix dia de la cursa. Menorca ha promocionat el turisme actiu i la cultura a la Fira de Temps Lliure, Viatges, Esbarjo i Experiències de Múnich, una de les més prestigioses d'Alemanya. La Fundació Foment del Turisme de Menorca destaca l'interès del públic alemany, especialment pel camí de cavalls. La fira ha estat una oportunitat per consolidar Menorca com a destinació turística de qualitat. Tour Espanya també ha organitzat un esdeveniment per connectar amb professionals del sector turístic de Múnich. L'Aliança Calant Xarxes i l'IME Opsam llencen una guia per promoure el consum responsable de peix i marisc local. La guia treballa 40 espècies amb informació sobre temporada, pesca i característiques per reduir la pressió sobre espècies vulnerables i donar suport als pescadors locals. Disponible en català, castellà i anglès, es distribuirà a partir del dia 28 de febrer a la Fira de la Pesca de Palma i en altres punts de les illes.